toca tu. Poquet a poquet. Jo tiro la primera perquè passa que està molt plena. A veure. Veus com ho ha fet? Doncs tu la resta. Vine. Tu l'altre, Pau. Sí, ara entrem ahir un altre. N'hi ha 4. Tota. Alça la garrafa. Vale, ja la tio ja la setmana que ve. La setmana que ve ja li tiro una altra. Anem a l'aigua. Anem a l'aigua. ¿A que no se puede escapar de ahí? No, no. Vale. Ara el tomes ahí damunt. Vale? I alces. Poquet a poquet, poquet a poquet. Sí, ahora... Núria!